Benvingudes i benvinguts tots a una nova videolliçó. En aquest cas parlarem de les oracions simples i compostes i farem la seva classificació, els tipus, les explicarem i aprendrem com va tot això. Bé, el primer que teniu és aquí un esquema de tots els tipus d'oracions sobre els quals anirem treballant. I comencem per les oracions simples, que són aquelles que només tenen un verb i han d'estar conjugades en forma personal. Diem que l'oració simple expressa una única idea de sentit complet i autònom. Pot incloure qualsevol funció sintàctica i no té límits d'extensió mentre s'entengui el que estem dient. Pot ser tan llarga com calgui. Exemples d'oracions simples: el meu gos menja galetes, el verb seria menjar. En Joan comprarà el diari, el verb és comprarà. La lliga és molt llarga i el verb és. Teniu el verb de cada una d'aquestes oracions simples en color vermell. Les oracions compostes estan formades per més d'un verb que no forma perífrasi verbal. Recordem que una perífrasi verbal està composada per un verb auxiliar que està conjugat, una partícula d'enllaç, que bueno, pot ser-hi o pot no ser-hi, i un infinitiu, un gerundi o un participi de passat. Exemple, acabava de plegar quan ha trucat. Acabava de plegar seria una perífrasi verbal. Acostumen a tancar a les 8. Acostumen a tancar seria una perífrasi verbal. Ha quedat arreglat. Ha quedat arreglat també seria una perífrasi verbal. Llavors el que dèiem era que l'oració composta està formada per més d'un verb que no formi una perífrasi verbal, és a dir, que cada un d'aquests verbs tingui una funció independent de l'altra i no en una perífrasi verbal que els dos verbs fan una única funció i tenen un únic sentit. Exemples d'oracions compostes: ella canta i balla tot el dia, vull venir però no puc, el cavall que corre més és el meu. Veieu que cada una d'aquestes oracions té dos verbs que els hem assenyalat de color vermell. Les oracions compostes poden ser coordinades, juxtaposades o subordinades. Anem a veure en què consisteix cada un d'aquests tipus i comencem per les oracions coordinades. Les coordinades són oracions compostes i que estan unides mitjançant una conjunció. Si se separen les dues frases, poden funcionar independentment. Estan en un mateix nivell sintàctic. Exemples: ell és molt distret i mai porta els deures. El primer que podem veure és que hi ha dues frases, donat que podem veure que hi ha dos verbs, estan en color blau, és i porta. Tenen funcions diferents, no formen perífrasi verbal, és a dir, que són dues frases clarament, i estan unides per la conjunció i. Un altre exemple seria la frase tan aviat li agrada la idea, tan aviat la troba forassenyada. Novament tenim dos verbs, agrada i troba, assenyalats en color blau, i veiem que la conjunció seria tan aviat, que uneix les dues frases. El tercer exemple, vine ja o no hi arribarem, un verb seria vine i arribarem seria l'altre verb, no formen perífrasi verbal, els hem assenyalat en color blau per detectar-los millor i en color vermell la conjunció o. Finalment, comentar-vos també que cadascuna d'aquestes frases, com hem dit abans, poden funcionar per separat. En el primer exemple, ell és molt distret, és una frase que perfectament té sentit. Una altra frase, ell mai porta els deures, també té sentit, funciona perfectament per separat. I igualment passa amb els altres exemples. Li agrada la idea i troba la idea forassenyada. Vine ja, no hi arribarem. Les coordinades es poden dividir en diferents tipus, com ara copulatives, distributives, disjuntives, adversatives, consecutives i explicatives. Anem a veure cada una d'aquestes coordinades, com funciona, en què consisteix i com detectar-les.
A les coordinades copulatives, la conjunció fa només de lligam entre les frases, és a dir, que no afegeix cap matís semàntic especial. Les conjuncions poden ser i, ni una cosa, ni l'altra, ni. Exemples. Ell és molt distret i mai porta els deures. Veiem en color vermell la conjunció i també veiem els dos verbs és i porta. Les distributives manifesten una distribució o alternativa del contingut. Anem a veure què significa això. Les conjuncions que podem fer servir són ara, ara, adés, tant, com, mig, no solament, sinó, no sol, sinó que, l'un, l'altre, entre, i, o, ni, no, ni. Exemples. Tan aviat li agrada la idea, tan aviat la troba forassenyada. Com veiem, hi ha una distribució del contingut, si més no, ens estan donant una alternativa. Amb tan aviat, aquí de color vermell, que serien els nexes, i els verbs en color blau, agrada i troba. L'altre exemple, no solament és guapa, també és intel·ligent, tornem a donar dues alternatives, tornem a distribuir contingut. No solament és guapa, també és intel·ligent. No solament, també, com havíem vist abans, és un dels nexes que poden fer servir les oracions distributives. Els verbs és i és. Les coordinades disjuntives donen una alternativa entre dues possibilitats. O seria un dels nexes de les conjuncions, o bé, o si no, o sia, és a dir. Exemples. Vine ja o no hi arribarem. Veiem que fem servir la conjunció o no, i també identifiquem els dos verbs vine i arribarem, en color blau. Estudiaré mecànica o si no electricitat. Novament, o si no, és la conjunció que uneix les dues frases. Estudiaré mecànica i estudiaré electricitat. El segon verb, que també serà estudiaré, està ocult. Les adversatives plantegen l'oposició total o parcial de dos termes. Els nexes que fem servir seran però, si no que, encara que, més aviat, malgrat això, a passar d'això, així i tot, amb tot, etc. Exemples. Ho fa tot, però no hi arriba. Veiem que però seria el nostre nexe i els dos verbs fa i arriba. Com veiem, la primera frase dona una informació i la segona contraposa una altra informació a la primera. No vindrà, sinó que farà una videoconferència. Novament, la conjunció sinó, en color vermell, i els dos verbs en color blau, vindrà i farà. Les dues frases serien no vindrà i farà una videoconferència. No ha tingut sort. Amb tot, és un gran jugador. Amb tot, seria el nostre nexe, i els verbs són ha tingut i és. Les dues frases que uneix el nexe amb tot seria no ha tingut sort, per una banda, i és un gran jugador, per una altra. I, com veiem, es contraposa una informació a l'altra. Les coordinades consecutives o il·latives estableixen un lligam en el discurs i la segona oració és conseqüència de la primera, d'aquí el seu nom, que es diguin consecutives. Els nexes seran, doncs, per tant, en conseqüència, així que, de manera que. Exemples. Estem d'acord. Doncs podem passar a un altre assumpte. El nexe doncs i les dues frases amb els seus verbs o perífrasi. Estem d'acord o podem passar a un altre assumpte. Ha guanyat
tots els partits, per tant, és el campió. Per tant, seria el nostre nexe, ha guanyat i és, són els dos verbs. Les dues frases, ha guanyat tots els partits, és el campió. Com veiem, la segona frase és una conseqüència directa de la primera. Ha guanyat tots els partits, per tant, és a dir, com a conseqüència, és el campió. Les oracions compostes coordinades explicatives fan una aclaració. Els nexes serien és a dir, o sigui, això és... Són nexes que fem servir en el dia a dia nosaltres per explicar-nos millor. Exemples. És un toro, és a dir, està molt fort, és a dir, és el nostre nexe. I les dues frases, és un toro, amb el seu verb és, i està molt fort, la segona frase. Com veiem, ens estan fent una explicació de la primera frase. Vull tenir-ho, és a dir, ho desitjo. Vull tenir-ho, la primera frase, és a dir, el nexe i ho desitjo. I, novament, la segona frase explicant, per si no ho teníem clar, què vol dir la primera frase.